8 de març, de Maria Mercè Marçal. Amb totes dues mans, alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. Hi acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc. Cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or ni pel ferro, per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida, per arma i per escut a totes dues mans.